Pues así estic en Dora Yácer. Dora fa 35 anys que és membre de la policia local d'Alcoi. La primera dona policia en Alcoi. No sabem si d'Espanya, segurament que d'Espanya no, perquè en altres poblacions, ja m'està parlant fa un moment, ja n'hi havien. Però bueno, sí que marca un antes i un després en la zona. La veritat que sí, benvinguda Dora, què tal estàs? Molt bé, molt bé. Un plaer, enhorabona per estos 35 anys. Contes un poquet la teva història. És la primera d'Alcoi. De la comarca, segurament que també. També. A nivell nacional ja no ho sabem, perquè segurament en Madrid, en grans ciutats, ja n'hi havia dones. Però com és això de... un dia vaig a fer-me policia? La veritat és que va ser tot casualitat i la gent que va anar, les amigues meues que pràcticament em van guiar, pues elles, ninguna va aconseguir ser policia i va ser molta casualitat. Perquè jo en realitat no m'ho havia plantejat. I elles, doncs anem a presentar-se. I al final, l'única que es va quedar... va ser tu. Va ser jo, i elles ja... és que ni siquiera ho van tornar a intentar. Perquè tu estaves fent feina en un altre món, vull dir, una altra cosa completament diferent a lo que és ser policia. S'acaba aquesta feina i dius, algo tinc que fer, no? En algo tinc que treballar. I unes amigues el diuen, van a fer oposicions per a ser policia. En Alcoi, jo ja una amiga de Alacant m'havia dit, anem a presentar-se a Alacant. El que passa és que les oposicions en Alacant pues, acabaven de ser i acabaven d'entrar les primeres en Alacant. O sigui que les primeres dones en Alacant capital entrarien un any antes que jo, més o menys. I clar, quan vam anar, pues, ja ens van dir, o altra volta tornaran a haver oposicions d'ací un any o un any i mig. I ja, pues, claro, me'n vaig tornar a casa en els meus pares i entonces em vaig trobar la sorpresa de que en Alcoi també n'hi havia oposicions i que n'hi havia unes amigues meues, perquè jo jugava a baloncesto, que estaven preparant-se i, pues, bueno, això també va ser el trobar a gent que estiguera preparant-se, pues, anàvem juntes al poliesportiu, allí me'n recordo que encara estava Eduardo Latorre, vinga, pues podeu, mos va obrir les instal·lacions perquè començarem a preparar-se i això, i ho van fer, la veritat que molt bé, molta il·lusió, el que contàvem en que per lo menos dos entraríem, però al final només una. Vas entrar tu. Com tenia, mira, aquesta és la foto del primer dia, el teu primer dia, no? Sí. En la plaça d'Espanya, perquè antes la comissaria estava en els baixos de l'Ajuntament. Ese ahí acababa de jurar el càrrec, acabaven de eixir del despatx de l'alcalde i acabaven de jurar el càrrec i entonces van dir anem a la plaça i anem a fer la foto, o sea que això és recién estrenat l'uniforme. Com recordes ese dia? L'entrar per la porta i tot homes, perquè eren tot homes. Eren tot homes, però l'estar preparant l'oposició com també fa que conegueres a policies que ja eren policies i vinga, pues ánimo i això, pues quan vaig entrar tampoc em va resultar tan estrany perquè ja coneixia a gent i no, la veritat és que en quan sí que tens una miqueta de dir a veure on enclave i a on tot, però no, coneixia gent i la veritat és que tot el món es va portar molt bé amb mi. El van acollir bé. Tant els ciutadans, perquè Alcoi també, jo què sé, també em va acollir molt bé, també, però on em veien, tu eres la policia, i molt bé. Tant... Clar, estem parlant de fa 35 anys, quan la societat era una societat un poc més machista, els homes, clar, veure una dona fent de policia, pues, no sé si a tot el món li agradaria, o per lo menos no deixaria ser curiós, no? Era curiós i bueno, en un principi jo no sé si valoraven tant el treball que anava a fer com a lo millor la imatge que anava a donar-li a la policia, però bueno, després tot això ha anat i subsanant-se i en realitat el que s'ha valorat ha sigut el treball. Quines funcions vas fer, vas desempenyar? Quan vaig entrar vaig fer les mateixes, o sigui, és que... cinc companyes que vam entrar, me'n recordo que l'oficial mos agarrava i anava ensenyant-mos, entonces es regulava molt el tràfic, perquè quan jo vaig entrar al COI eren tot doble direccions, per Sant Nicolau pujaven i baixaven, per Sant Llorenç pujaven i baixaven, o sigui, es regulava moltíssim el tràfic. I entonces pues, mos agarrava i jo una més,
a regular el tràfic, a ensenyar-te totes... I la de regular el tràfic, jo sí que me'n recordo que de moment sí que vaig dir, mare, posar-me ahí un cruç enmig de tots els cotxes, però va dir, me'n recordo que van dir, este es tu trabajo, es como si, es como si fueras panadero y dijeras, no me gusta la harina, y bueno, y molt bé. Y la veritat és que totes les funcions em van ensenyar exactament igual que els altres companys, i em van distribuir en un turno, igual que els altres, i molt bé. La veritat és que jo no m'ha sentit mai, m'ha sentit boiguda, tant en el poble d'Alcoi com dins de la policia en els meus companys. I això que és una faena que... Que és complicada, que és complicada, perquè... Que és difícil que la gent te buiga, eh? Ja, perquè, clar, aunque ajudes a molta gent i n'hi ha... Però, clar, després això de les denúncies, mos lleva punts, però és la nostra faena. És una faena de la qual el resto de ciutadans haurien d'estar agraïts, perquè gràcies a vosaltres pues, tenim molta més seguretat i tenim menys problemes, i esteu per ajudar-nos a nosaltres que no tinguem ningú problemes. Però clar, el que tu dius, el tema de les multes, el tema dels bonegons, el tema de tot això, ja fa que es cabregem, no? Ese tema ja... Ese tema ja... Però bueno, la veritat és que, si, com has dit tu antes, és una professió que jo a lo millor no ho havia pensat ni ho havia, perquè com vaig entrar també tan jove, que el que anaves a lo millor buscant era una faena, però m'ha agradat molt i considero que... Que tornaries a presentar-te. Que tornaria, no?, a presentar-me, i que és la professió que realment... Perquè, jo què sé, té una varietat molt gran, és una faena que cada dia és diferent, no és com si vas a una oficina i, jo què sé, tot és més rutinari. Ahir, hasta, també n'hi ha una rutina, però els servicis cada dia els sorprenen, cada dia són totalment diferents i m'ha agradat molt. Fa 35 anys tu eres molt joveneta, com li ho proposes o li ho planteges als teus pares? Perquè els teus pares dirien, ai, la meva filla, jo el que vull és que es case en un bon home que tinga fills i poc més, no? No, els meus pares en aquest aspecte eren molt moderns, i sobretot mon pare, quan jo li ho vaig plantejar, va dir, clar que sí, clar que sí, tu saps que ve tu de policia, i ell, a casa em van ajudar també molt, em van impulsar tot molt, animar-me, i clar que sí, clar que sí. I en aquest aspecte la veritat és que no, perquè jo sí que n'hi havia gent que m'ho dia, em diia, vas a presentar-te? Mare, jo si li ho dic als meus pares que vaig a presentar-me de policia, mare, ni pensar-ho, però jo en ma casa no. El van apoyar des del principi, i després el teu home i els teus fills també. També, també. Han estat sempre al teu costat. En aquest aspecte, la veritat és que ho torno a dir, aunque ja ho hagi dit, molts agraïments a la família, el primer, perquè clar, aquestes faenes, pues lo que tenen és que noche buena, noche vieja, festes de Sant Jordi, cabalgates de Reis, el perd aixina moltes coses, però i ells pues, ho han comprès i s'han adaptat molt bé, i després el que dic, els companys, jo... Quan jo vaig entrar a la policia, independentment de que, com en diuen ells, no estaven preparats, i molts t'ho diuen així obertament, jo això no ho veig clar, no sé com hi serà, perquè... Però que, jo què sé, ha estat molt bé, era com si entrares a una família. Ara les coses, també és una família, però la societat està fent-se com... Sí. Més individualista, menys familiar, però quan vaig entrar la policia era una família pràcticament, i ha anat molt a gust a fer faena, i recorde Nochevieja, bueno, Nochebuena, tot, que dins de que fas faena, pues... De bon ambient que n'hi havia. Ha estat molt bé, sí. Es parla que no estaven preparades, tampoc les instal·lacions entonces estaven preparades per a que les dones entrareu, no? No. Jo de fet em canviava en un, com si fos un guardarropa que n'hi havia per ahir i això. No n'hi havia vestuaris femenins. No n'hi havia ni asseos ni res, però bé. I l'uniforme estava ja o es va fer adrede per a tu? L'uniforme es va fer adrede per a mi perquè em van fer falda pantaló. Després ja més avant van dir, la primera... També em van fer un bombín i jo vaig dir, no, una gorra de policia igual que la dels companys. Després ja van entrar altra companyera, als dos anys va entrar una altra companyera, ei, falda pantaló, no, pantalons, que després fa fred. O sigui, que vam anar buscant ja la comoditat pel treball, que al final és el que es tracta. Clar, és que... No tant de lluir
Claro, es el que uniforme. No es una faena de lluir, sino una faena de anar còmodos per tot el que tingueu que fer. Anècdotes en tindràs moltíssimes, tant com ser, per ser la primera dona com per 35 anys sent la policia, membre de la policia d'Alcoi, no? Sí, mare, anècdotes, el que passa és que no sé de quines me'n recordaré. Mira, me'n recordo una nit que estava fent de nit i aquesta nit estava a l'emissora i els companys van eixir i em vaig quedar jo allà soles i de moment em veig a tota la tuna entrar i es van posar pues, a cantar-me allà i a fer-me una serenata, vamos. Clar, com la tuna venia pel carrer perquè havien estat en el círcul industrial, perquè havia hagut un acte, pues els meus companys van dir, feu el favor, canteu-li a la companyera que està ahí soles i això. Van ser ells que la van ser ells. Però clar, els polítics que venien de l'acte van dir, tota la tuna entrant a la policia, ahí ha passat algo. I bueno, ahí estava jo, la serenata, tots els polítics entrant, què passa? Bueno, bé, però d'aixes aixina moltes anècdotes i... També hi hauran algunes aixines més agobiants, més tristes, bueno, són molts anys, moltes coses que passen també això al COI. Això també moltes, perquè entrar a la policia també no és una pues feina va fàcil. Ser connectar un poc en un món molt real que jo no havia vist, no sé, perquè tu no, jo què sé, vius en el món, no et dones compte pues, que n'hi ha moltes persones malaltes. Jo, hasta, clar, tenia 20 anys, pues sí, havia vist malalt, però que quan entres ahí veus un món molt real, molt real. Persones malaltes, pues, delinqüència, tot, jo què sé, un món que... Aixina i tot el Coll és una ciutat relativament tranquil·la, no? Podem estar contents de tindre... Molt tranquil·la, molt tranquil·la. Una ciutat tranquil·la. Sempre n'hi ha els típics emprenyaurets, no? No, però és d'una ciutat molt tranquil·la. Jo també dic que havia estat en la joieria treballant i entraven allí, estava en Alfonso el Sàvio, en Alacant, i allí entraven quasi tots els dies. Que m'han robat la cartera, que m'han... El Coll té les seues coses, però és prou tranquil. Dóna gust treballar en el Coll. Sí, dóna gust. Jo ja el dic que patrullar per al Coll, conèixer tots els racons, perquè com clar, el treball el dic, doncs igual vas a un incendi que, jo què sé, a salvar, doncs acabes coneixent tots els racons, tant de la ciutat com de tots els alrededors, i per mi que sóc alcoiana, però ha sigut molt bonic. Quin dels actes és el que t'ha tocat fer faena i era, dius, bueno, a veure, ara més estar en la meva família, però bueno, vaig a disfrutar-lo d'una forma diferent. Una cabalgata és el diferent també. Tots, no? Home, tots haguerem preferit estar en la nostra família, però ja el dic que ha sigut molts anys d'haver molt de companyerisme, molta familiaritat, de ja que tenim que treballar, vinga, és una faena que també, pues mira, si tens que estar en un companyer tota una nit en un vehicle, pues acabes fent faena i acabes pues, compartint coses i tot. Per això et dic que és un poc com una família, que els coneixem tots i que dins de lo que cap, pues a lo millor per alliberar un poc l'atenció del carrer, dels moments i aixòs tensos que dius tu, pues accidents, coses que, jo què sé, que tens que atendre i t'afecten, pues, jo què sé, els moments a lo millor d'enjuntar-se en el comedor, pues era pues, de anem a contar xistes, anem a riure, anem a passar-se-ho bé pa un poc tallar en aquesta altra faena pues que tens que barallar-te molt la gent en el carrer i després ja el dic i coses... N'hi ha que desconnectar un poquitiu del món que n'hi ha fora de les portes de la comissaria, el que n'hi ha dins. El que n'hi ha dins. I el que és dins ja el dic, que n'hi ha, a part de que n'hi ha gent que té molt bon humor i tot això, pues s'han rit molt. Jo me'n recordo un oficial que quan pujava a voltes, perquè teníem 20 minuts pa berenar, vaig a dir, esto parece en bodas y bautizos, això no pareix un berenar, perquè... Tinc una escampada ahí de menjar de tot. Uno duia les olives, l'altre... Jo què sé, que molt bé, molt bé. En general, molt bé. 35 anys. M'han dut molt bons recuerdos. Encara continues. Encara continues, però em queda... Si és una llei que diuen que el millor és, em queda ja poc. En ganes de jubilar-te o no?
¿O tiraràs de menys? Ahí... Tens el corazón partido. Sentimientos encontrados. Perquè tindràs moltes ganes de disfrutar un poc més de la teva família i dius, ai, això segura la meva vida, 35 anys, són molts anys. Molts anys, són molts anys. A més, dins de la policia ha viscut tota la revolució tecnològica, perquè jo quan vaig entrar a la policia... Pues els fitxeros eren uns caixonets on estaven totes les matrícules en cartolinetes. Jo què sé, si tenies que agarrar una denúncia era un paper de calco en les màquines d'escriure. Pel matí, quan entràvem a les 6 del matí, el primer que fem era anar i enxufar els semàforos, perquè per la nit es quedaven apagats, es quedaven en intermitència i... Això no ho sabia, jo aneu pels matins a enxufar els semàfors, perquè per la nit es quedaven... En intermitència, no funcionava el... Que curiós, aquestes coses, eh? Sí, i lo dels caixonets... Jo també me'n recordo de la zona blava, que la zona blava la duia entonces la policia i els cotxes tenien un rellonget. Tu és que eres molt jove. Sí, no, no, això ho recordo, en el cotxe dels meus pares i que marcaves el rellonget. I marcaves i tot això ho controlava també la policia. Coses que dius, això ja li ho contes a la gent jove. Clar, lo del rellonget, ara sí que m'ha vingut al cap que mon pare en la guantera tenia una espècie de rellonget i jo no sabia per què era i ara sí que és veritat que ja me'n recordo. En les zones blaves marcades posaves el rellonget perquè n'hi havia mitja horeta per aparcar i... Això és difícil adaptar-se a les noves tecnologies, perquè ara, com tu dius, entraries en els caixonets, en les fitxetes, en el paper de calco, i ara està tot informatitzat. Hasta la mateixa, la gent de la policia van pel carrer i ja en l'aparatet este que porteu, la mateixa denúncia ja va directament a comissaria i tot, no? De tot, en seguida n'hi ha fotos, de qualsevol intervenció, que això antes tampoc ocorria, però ara ja... Jo és que m'agrada la tecnologia, no és que siga molt això, però a mi m'agrada molt lo dels ordenadors i jo què sé. Me'n recordo que quan jo vaig fer un... Ens van donar una xarra que era sobre el pez rojo en una pecera transparent i parlava precisament de la revolució que vendria com a que tindrien tota la informació teua, o sigui que estaves... I me'n recordo que ara ho penso i dic, ostres, que apretes un botó i tens tota la informació, és molt fàcil, molt més fàcil que... És més fàcil treballar, Regina, no? Perquè més ràpid, més àgil, tens la gent més localitzada, els vehicles, la persona i tot. Antes era més familiar, perquè igual que es coneixien tots dins de la policia, doncs coneixies a tots els comerços, coneixies els cotxes quasi des que... I jo què sé, es treballava tot molt per localitzar la gent, doncs en la col·laboració, era d'una altra manera. Avui en dia és que telèfon o mòbil i en seguida quidres, avises... Antes anàvem més de porta en porta. Sí, sí. Era més familiar. Era més familiar. Dora, moltes gràcies per estar així amb nosaltres. Ha sigut un plaer. El que tens, dius, uns quants anys, poques anys per a jubilar-te, però bueno, els anys que el queden, seguís disfrutant i seguís treballant per la gent, per el poble, perquè al final, jo ho dic, gràcies a vosaltres, nosaltres estem més segurs, tenim més tranquil·litat i encara que mos cabregem a voltes per alguna multa, però al final qui té la culpa som nosaltres, eh? Sí, perquè les senyals estan, eh? Claro, si no fem cas, és culpa nostra, eh? El senyalitzat està. Moltes gràcies, ha sigut un plaer. Enhorabona per aquests 35 anys i per obrir les portes a tantes dones en el món de la policia. Un plaer. Molt bé. Bueno, moltíssimes gràcies a Dora, gràcies a vostès, no se'n vagin, que encara anem a parlar ara de teatre. Bolos Teatre va posar en escena el pròxim cap de setmana la seva obra en el Teatre Principal. Una representació d'esta companyia dels actors va estar així en nosaltres. Continuem en seguida. Música.